Hola, benvingut, benvinguda a un episodi especial de Final Suec. Avui és un dia molt especial per tu, si ets amant de la música pop i seguidor del Melody Festivalen, perquè aquesta nit es celebra la gran final d'aquest esdeveniment tan esperat. El Melody Festivalen és molt més que una simple preselecció per a Eurovisió. És una festa de la música, de l'espectacle i, per descomptat, de l'estil suec. Avui aprofitaré per parlar-te una mica de la història d'aquest festival. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. El Melody Festivalen es va començar a celebrar el 1959 i des d'aleshores s'ha convertit en una institució a Suècia. No és només un concurs musical, és una tradició anual que reuneix famílies i amics davant del televisor cada dissabte a la nit. Amb el pas dels anys, hem vist com aquest festival ha anat evolucionant des de balades romàntiques fins a temes pop, electrònic, rock i fins i tot el reggaeton. També ha estat una plataforma per a artistes que després han fet el salt a l'escena internacional, com, per exemple, ABBA, Carola, Loreen o Måns Zelmerlöw. Jo mateix vaig tenir l'oportunitat d'assistir a una final en directe, la del 2012, que es va celebrar al Globen d'Estocolm. Va ser una experiència espectacular. El Globen és una de les icones arquitectòniques de Suècia. És una estructura esfèrica impressionant i quan hi entres sents l'energia de milers i milers de persones que comparteixen la mateixa passió per la música. Aquell any, Loreen es va endur la victòria amb Eufòria, una de les cançons més icòniques de la història del Melody Festivalen i d'Eurovisió. Una de les claus de l'èxit del Melody Festivalen és la seva transmissió per la SVT, la televisió pública sueca. La SVT s'encarrega d'emetre totes les gales en directe i de produir un espectacle de gran qualitat amb posades en escena espectaculars i una realització impecable. Un estil que moltes televisions europees intenten copiar, com ara, per exemple, Radio Televisió Espanyola amb el seu Benidorm Fest. Cada any, milions de persones segueixen el concurs per televisió i també en línia a través de la SVT Play. Et posaré l'enllaç a les notes d'aquest programa perquè, si vols, el puguis veure. Fent que el Melody Festivalen és un dels programes més vistos de l'any a Suècia. La cobertura mediàtica és enorme i es parla del festival en tots els mitjans, des de diaris fins a xarxes socials. És una cita imprescindible per als suecs. Si parlem d'estils musicals, una cosa que no pot faltar mai al Melody Festivalen és Schlager. Aquest gènere, que combina melodies enganxoses amb lletres fàcils de recordar, ha estat un element clau en el festival durant dècades. Però en els últims anys hem vist certa diversificació musical. De tant en tant podem trobar-hi temes amb influències urbanes, pop internacionals i fins i tot sons més experimentals. Això fa que el festival es mantingui fresc i atractiu per a les noves generacions. I arribem a la gran pregunta: qui guanyarà aquesta nit? La competència és més forta que mai amb artistes que ja són coneguts, com en Måns Zelmerlöw, que repeteix de nou, i d'altres que intenten fer-se un lloc en el panorama musical. Les cases d'apostes ja han fet les seves prediccions, però, com sempre, el vot del públic pot ser determinant. He de confessar que un dels motius per triar Suècia per venir a viure va ser la música. Indirectament el Melody Festivalen, o el Melo, com diem aquí. Els primers anys no em vaig perdre cap edició. Quedava amb amics suecs durant totes les preseleccions, el mes de febrer i març, però ja fa uns anys que només miro la final, perquè he acabat una mica saturat. Per cert, un dia et parlaré d'això.
También está con nosotros Daniel Aragay, especialista en Eurovisión y webmaster de eurofestival.net. Buenas noches. Buenas noches. Sorprès? Doncs ja saps, si et subscrius, algun dia t'explicaré amb detall què feia jo a Operació Triunfo. I per acabar aquest episodi especial he volgut preparar una petita sorpresa. Com saps, el Melo té un estil molt característic, a l'Schlager, com he comentat. Així que m'he animat, o millor dit, la intel·ligència artificial s'ha animat a fer una cançó inspirada en aquest estil tan popular al festival. Demano ja per anticipat disculpes pel nivell de català que té la intel·ligència artificial, però per altra banda en riurem una miqueta. Així que ara et deixo amb aquest tema especial per celebrar la final d'aquesta nit. Moltes gràcies per escoltar aquest episodi especial de Fent el Suec, que gaudeixis de la final i ens escoltem ben aviat. Llums brillants a Estocolm aquesta nit. Milions d'ulls davant la pantalla és un crit. El Melodi Festival ja ha arribat. La festa de Suècia ha començat. Melodi Festival en tradició total. 3 milions ho veuen, un fenomen cultural. A les pistes per tot el país viatjant. Schlager, pop i glitter, el públic ballant. Estem al Mou fins a Gothenburg. D'Ernsköldsvik a Karlstad, tots alhora. 6 setmanes de música, gran competició. Friends Arena espera la gran final amb passió. Schlager, melodies que enganxen, ritmes que t'empenyen a ballar i a somriure. Vestits brillants, veus que ressonen, tot Suècia es prepara per cantar sense por. Melodi Festival en tradició total. 3 milions ho veuen, fenomen cultural. A les pistes per tot el país viatjant. Schlager, pop i glitter, el públic ballant. ABBA va guanyar el 74, una tradició que dura des del 59. La porta d'entrada a Eurovisió, on la música uneix tota la nació. Melodi Festival en tradició total. 3 milions ho veuen, fenomen cultural. A les pistes per tot el país viatjant. Schlager, pop i glitter, és el Melodi Festival.